Mireu, Valtros, que bé i que guapet ho fa això de l'administració. Ara resulta que no mos deixen crema rama. Què saben ells? Per què es crema rama? Ells senten crema rama, incendi forestal. Ja està. És l'única cosa que entra al seu capet. Me cago en l'ou, quina colla d'inútils secs, de veritat. Quina panda d'inútils tenim per aquestes oficines, mare meva. Fa fredat de veure. Tu ves pagant l'autònomo i ves pagant els trimestres i ves pagant, que ells t'aniran fotent llenya. No es pot cremar rama per no sé quin collons de llei de residus. Claro, el problema del món mundial és la rama que fem els pagesos, sí, home, sí. El problema no és els residus nuclears, no. El problema no són els plàstics, no. El problema no és tota la merda que s'està generant diàriament. No, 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 no. El problema és la rama de les restes de poda de l'agricultura. Ara s'ha de fer biomassa. Xaix, pues si voleu fer biomassa, limpieu els boscos, home. Limpieu els boscos i feu biomassa, que no ho l'acabareu. Ah, no. Interessa més... Sí, estàs d'acord, que sí, fill. Interessa més apagar incendis que no pas netejar els boscos, clar. Cada dia és més absurd tot plegat i està clar que això també és una absurditat, una prohibició més d'estes sistemàticament, com que no sabem què fan estos despatxos en aire condicionat i amb calefacció a l'estiu, com que no sabem què fer, com que mos pesen els collons i les figues d'estar empastrats a les cadires, com que no sabem què fer, anem a inventar-nos algo. Ara mos inventarem que no poden cremar rama. Pues voleu que us digui una cosa, això també se pot acabar de dues maneres. Una és agafar i carregar tràilers i camions i tractors i fato d'este de rama i anar al Parlament. Esta és una. Ja dic, hola, bon dia, venim a cremar rama. Esta és una. I l'altra és continuar cremant rama com sempre s'ha fet. En les... Què vols, fill meu? Sí. Cremar rama com sempre s'ha fet. En les distàncies, en les mesures de seguretat pertinents i de més. Però que esteu locos o què? Ara mos faran triturar els residus. Veniu aquí els bordissets a triturar els residus, xulos, a veure quin tractor entra aquí dins. No, clar, és que finques com els bordissets és el que mos sobra. Colla d'ineptes. Mare meva, això tot està pensat per les grans finques, les grans explotacions, tot això, rotllo superintensiu, que són aquells plans que no s'acaben mai, que llances la vista i tot són olivers, i bueno, mira, de puta mare. Però i les finquetes estes de les zones rurals com naltros? En estes finques que hem de fer? No res. Si poguéssim, mos fotrien una estaca igual que els vampiros i mos farien desaparèixer. Però no se'n sortiran. Jo us faig la proposta, i això s'hauria de treballar, però us faig la proposta de continuar cremant rama. Xacs, creem un grup de WhatsApp, de Telegram, d'Instagram, o tot el que acabi en gram. Creem un grup i diem... Avui, a les 9 del matí, tots a cremar rama. I cremem rama, jo us parlo només d'aquí, del raconet este de Catalunya. Cremem rama, Ribera d'Ebre, Terra Alta i Priorat, i el Baix Ebre, que són les quatre comarques més o menys colindants de la Ribera d'Ebre. Cremem rama tots a l'hora que vinguen a denunciar-nos a tots, home. Colla d'inútils. Me cago en l'ou, me cago en l'ou. Com mos hem de veure, eh? Quina panda d'australopitecus. Mare meva.